Per primer cop, una dona es posa al capdavant de la patronal ebrenca. L'Assemblea General de l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre, l'AES, ha renovat la seva junta i ha triat com a presidenta a la planera María José Fernández, gerent de l'empresa Mobles Polo de Santa Bàrbara. La seva candidatura, l'única que s'hi va presentar, agafa el relleu de l'anterior president, Daniel Cortijo, però rodejant-se de més gent jove. El que volem fer és apostar per això que estàvem parlant, per la innovació, per la búsqueda de nou talent, per la búsqueda de solucions. Hem d'anar units, agafats de la mà, això sí que ho tenim claríssim. Això que significa que contra més siguéssim més gent del territori, siguéssim més empreses del territori, podem lluitar molt més i podem aconseguir més coses que no anem per separat. Hem aportat persones a la Junta, empresaris de les nostres comarques, en una edat sobre 35, 40 anys, el qual és super, super positiu per a l'AEC, per a nosaltres. Per què? Perquè porten aquestes idees noves, aquesta força, aquesta empenta i aquesta nova visió, no? de futur. La nova Junta també incorpora més empresaris de la comarca del Montsià. L'AES és la primera associació empresarial de les Terres de l'Ebre i té representació a les principals patronals catalanes i estatals, com Foment del Treball i la COE.